Ignasi, bon dia a tots i a totes. En este vídeo que ara comencem anem a veure com podem aprofitar per a fer més fàcil la nostra feina el Dropbox. Què és això del Dropbox? El Dropbox és un disc dur al núvol, o sigui, un espai físic on guardar fitxers del tipus que siga, però que no estan al nostre ordinador, sinó a internet. A on? En un servidor d'una empresa que ens cedeix gratuïtament 2 gigas. La versió pagant ens dona més, però en 2 gigas anem més que sobrats. Anem a veure bàsicament què és, com funciona i quines coses fa. La primera cosa per a poder aconseguir el Dropbox és anar a la pàgina d'inici, que és getdropbox.com. Escriviu al vostre navegador o busqueu al Google Dropbox i accedireu a aquesta pàgina. Molt bé. Per a poder-lo utilitzar necessitem fer 2 coses. Crear un compte i descarregar una aplicació menudeta, que és el Dropbox, que instal·larem al nostre ordinador. Però primer farem una miradeta per a que ens fem una idea per a què serveix i com podem utilitzar-lo. En primer lloc, el Dropbox és una aplicació, un software, un programeta que ens permet guardar i sincronitzar fitxers en diferents ordinadors. O sigui que una volta creat el compte, jo posaré en internet, en el meu espai, els fitxers que jo vulgui tindre allí. Però a més de tindre una còpia allí, el que em permetrà és poder accedir a ells des dels altres ordinadors amb els quals jo treballi o des de qualsevol ordinador que tinga accés a internet. Per tant, el que fa el Dropbox és sincronitzar diferents fitxers en diferents ordinadors. És més que això. Ens permet també compartir fitxers fàcilment. Què vol dir? Que jo puc donar accés a altres persones a un document o a una carpeta que estan al meu Dropbox. Jo puc enviar un enllaç a una foto que acabo de posar o donar accés per a que diferents companys accedisquen i puguen utilitzar els documents que n'hi ha en una carpeta. Més coses. Ens serveix com a còpia de seguretat. És un backup online. Si el vostre ordinador es perd, es trenca, es bota foc, vos el furten, el que siga, sempre tindreu una còpia de tot el que heu posat al vostre Dropbox. És més encara. El Dropbox ens permetrà recuperar versions anteriors d'un document que hem modificat. Quan estem treballant en un document, creem una versió i al dia següent o al cap de 3 dies la modifiquem. Jo, en el moment que tanque el disc dur, l'ordinador, i tanque la memòria RAM, he perdut les versions anteriors. Si l'heu posat al Dropbox, sempre podeu recórrer a les versions anteriors. 3 mesos, versions fins a 3 mesos abans. És més, si per error o pel que siga esborreu un document o una foto o qualsevol fitxer, al Dropbox durant 3 mesos tindreu una còpia que podreu recuperar. O sigui, que allò d'anar amb el llapisseret amunt i avall, d'enviar-nos fitxers per correu electrònic, de canviar el nom de les diferents versions d'un mateix document, de fer còpies de seguretat, d'enviar per FTP, tot això amb el Dropbox ha quedat antic.